Una activitat organitzada per Esquerra Republicana que consistia en fer un dictat sobre un text a favor del català com a llengua vehicular en el món de l'ensenyament. Els republicans valoren d'exitosa aquesta activitat que es va fer aquest dimecres a la tarda a la plaça de la Vila de Vilafranca. L'acte es va iniciar amb la narració d'un conte a càrrec de la Jordina Biosca que imaginava un temps futur on el català estava quasi extingit i on simplement era un record folclòric, ressaltant-ne la necessitat que el català segueixi sent la llengua principal a l'escola. I el que volíem fer era posar-nos de manifest del nostre desig de seguir parlant en català a Catalunya, de seguir treballant i educant-nos i educant en català a Catalunya, i per això hem fet aquest acte obert a la població, obert a tothom, els que venen de fora, els que ja són d'aquí, els que tenen ganes de manifestar-se i els que volem donar a conèixer que encara seguim al peu del canó i que no ens pensem rendir. Seguidament, l'escriptor Jordi Llavina va llegir un text de Lluís Anton Baulenes titulat «No ens podem fer enrere». El text defensa que la immersió es basa en un acord social entre els catalans, ja que la immersió era i és l'única via per garantir la igualtat d'oportunitats i de compartir així mateix l'herència com a societat. És un manifest sobre la importància de ser generosos en un moment en què es posa en entredit una llei com la de la immersió lingüística, una pràctica que al cap de 30 anys s'ha demostrat abastament que dona uns fruits esplèndids. En un moment en què es posa en entredit la immersió lingüística, doncs bé, es tracta de plantar-hi cara, tots com un sol home, i això és una mica l'esperit d'aquest manifest. Parla dels 30 anys en què la immersió s'ha practicat en el nostre país, parla de la generositat també d'aquelles primeres persones vingudes d'arreu d'Espanya que van entendre que perquè els seus fills poguessin dominar una llengua com el català calia fer aquest esforç, i ara al cap de 30 anys sembla mentida que encara hi hagi algú que no són d'aquelles primeres persones, naturalment, que posi en entredit tot això. El manifest d'en Lluís Anton Baulenes parla d'això. El dictat va ser llegit per la professora de l'escola Mas i Parera Montse Aragó i per l'Àngel Soler, i va ser seguit per més de 50 persones, de les quals algunes van haver-ho de fer a peu dret. Els dictats que es van escriure seran enviats ara al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per mostrar així el rebuig ciutadà per les constants sentències interlocutòries adverses al català. Finalment, el regidor republicà Pep Calar va agrair a tots els participants la seva presència i els va animar a continuar lluitant pel català. A l'acte hi van ser presents alguns regidors d'altres pobles del Penedès.